Molt bona tarda. Com a presidenta del Parlament de Catalunya, després de dur a terme la preceptiva ronda de consultes amb els representants de tots els grups parlamentaris d'aquesta cambra, he constatat que el candidat amb més possibilitats de resultar investit president de la Generalitat de Catalunya és el diputat Pere Aragonès i García. Per tant, a partir d'aquest moment procediré a signar aquesta proposta, així com la convocatòria del ple d'investidura per aquest divendres 26 de març a les 10 hores. Moltes gràcies.